Bona tarda a tothom. És un plaer estar avui aquí per parlar-vos de les potencialitats del nostre territori, sovint invisibilitzat, amb una riquesa històrica, cultural i un potencial econòmic immens. Avui us parlaré del futur que podem construir entre tots a la Ilercavònia. Com a ilercavona que sóc, permeteu-me que comence amb dues confessions personals. La primera, que vaig néixer a Castellfort, a la comarca dels Ports, entre muntanyes, silenci i pau. I ara visc a Tortosa, als peus de l'Ebre, envoltada de vida, de contrastos i d'històries creuades. Entre aquests dos punts hi ha molt més que quilòmetres, perquè, tot i que administrativament són províncies diferents, hi ha un paisatge compartit, una manera de fer i una identitat que no surt als mapes, però que sí que es reconeix en la manera de viure, de parlar i pensar de la gent d'aquest territori. La segona, que sóc una economista típica i que això reflexarà durant el dia d'avui. Economista de formació, però amant de la innovació, em dedico a invertir en empreses disruptives i tecnològiques, que al contrari del que alguns pensen, poden ajudar-nos a humanitzar les relacions i a millorar la nostra manera de viure. Des d'aquesta vivència personal, des d'esta real estima profunda per la terra, que avui us parlaré del que som, del que hem estat i el que és més important, del que podem arribar a ser. Avui us parlaré de la Ilercavònia, aquest espai que uneix terres del nord i al sud de l'Ebre, i que ha estat testimoni de cultures, comerç, conflictes i col·laboracions al llarg dels segles. No us espereu una lliçó d'història convencional, ni una exposició econòmica carregada de gràfiques. El que avui us proposo és un viatge fusionant història, tecnologia i economia, per entendre d'on venim, què ens defineix i com això ens ajudarà a construir entre tots cap a on anem. Des de fa més de 2.000 anys, els ilercavons ja sabien que l'Ebre no era només un riu, sinó l'eix d'un món viu, obert i connectat al món. Ells, com jo, van triar aquest lloc per viure i créixer, per la seva posició estratègica i privilegiada, però també pel paisatge de la nostra terra, divers i impressionant.